Hola, què tal? Bon divendres. Estem tenint ja una jornada de força vent i també de pluja, que especialment ha anat caient les últimes hores a l'oest de la comarca. Hi ha una gradació molt clara a hores d'ara entre les precipitacions que han caigut, per exemple, al Puig de Calm o a la Vall de Bianya, amb registres de més de 20 litres per metre quadrat, i, en canvi, la zona més baixa del Fluvià, poc més de 5-6 litres per metre quadrat, en zones com Besalú o també Castellfollit de la Roca. Hem de dir que els núvols ja han estat força presents les últimes hores, i en aquest cas amb postes de sol molt boniques, com aquesta des de Sant Miquel de Pera, una imatge que ens envia en Melcior Badosa d'ahir a la tarda. Aquests núvols que encara aquestes immediates hores de divendres han de seguir sent abundants, però ja amb poca pluja. La que serà una mica més important es concentrarà novament a la serralada transversal, però fins i tot s'aniran obrint algunes clarianes. No ha de deixar de bufar el vent, atenció, en zones elevades del Puig de Calm, també de la Serra de Finestres, amb cops de més de 70 km per hora, i la tarda que seguirà amb temperatures suaus. Pel que fa al dissabte, domini dels núvols, però de poca pluja. De cara a la tarda, si de cas, algun ruixadet anirà traient el nas, primer per la zona de la Vall de Bianya i també Riudaura, i mica en mica s'anirà estenent a la resta de la comarca. Però ja diem, més aviat, quatre gotes, alguns plogims i sobretot aquest vent de ponent que seguirà bufant fort. De cara a la tarda, fins i tot, en cops de 70-80 km per hora, especialment cap a l'àrea de la Vall d'en Bas. Aquest vent de ponent seguirà marcant unes temperatures molt suaus. Les màximes de dissabte tornaran a arribar als 14, 15, 16 graus fins i tot, cap als 16 graus a Montagut, per exemple, 15 graus a la Vall d'en Bas o també a Olot. Al matí farà una mica més de fresca que no pas avui, però no pas un ambient gaire hivernal. Estarem parlant de mínima de 6 graus a Olot, per exemple, 5 graus a la Vall de Bianya, cap als 7 graus a Santa Pau. En vista diumenge, el temps serà una mica més tranquil, un palet de vent al matí encara, tot i que després s'anirà afeblint, i diumenge el que tindrem seran moltes més clarianes. Si de cas, el matí estarà una mica més carregat, sobretot a l'àrea de l'Alta Garrotxa, amb quatre gotes empeses pel vent. Però ja diem, diumenge serà un dia una mica més tranquil, amb menys vent i amb força suavitat una altra vegada a la tarda. I a la resta de la demarcació, dissabte també marcat pels núvols, sobretot quan més cap al Pirineu i al nord d'Osona, amb alguns plogims, i a la Costa Brava temps més tranquil, amb núvols més esquifits. Atenció al vent, una altra vegada en zones elevades del Ripollès o també d'Osona. I ja diem, força núvols les últimes hores, com podia copsar la nit a Valeri, fins i tot amb aquests núvols que es passejaven per les carenes, núvols baixos, boires fins i tot, i aigua que comença a brollar a moltes zones del Pirineu, en aquest cas fora de la nostra comarca, a les fonts del Cardener, una imatge que ens envia la nostra espectadora, la Pilar Barceló. Molta aigua que baixarà pels rius del Pirineu els propers dies, i és que està nevant molt amunt, per tant s'està desfent neu. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana!